Si vull posar so en una presentació de Canva, el primer que he de crear és la presentació. En aquest cas, crearé un mapa mental, però el que explicaré també serveix per presentacions. En qualsevol plantilla ja em serveix. Un cop creada la presentació, aniré a l'apartat Càrregues a mà esquerra i allà hi trobaré diverses opcions. La primera és carregar un fitxer que hagi enregistrat jo primer amb el mòbil o amb el que sigui. La segona és enregistrar-me, que en el fons és el que estic fent ara mateix per gravar aquest vídeo. La tercera és anar a la pestanya Àudio i seleccionar algun dels àudios que hagi carregat en altres ocasions per fer altres vídeos. És el que faré ara, aquest mateix. Si veieu, l'àudio apareix aquí sota i s'ha ajustat automàticament a la duració de la meva diapositiva. L'àudio en realitat dura 3 minuts amb 24 segons. Ja veieu que continua molt més enllà. De manera que, si vull, puc seleccionar quina part de l'àudio sonarà mentre hi hagi el meu mapa mental. No queda malament, oi? Continuem. Jo el que vull no és posar so només en el mapa mental. Vull fer un vídeo realment ben fet. O sigui que crearé una diapositiva pel títol i una altra pels crèdits finals. Anem al text, afegim una capçalera i el títol del meu vídeo serà literalment títol del vídeo, perquè això és només un vídeo de prova. Al final hi afegirem els crèdits. Crèdits del vídeo. I el que era simplement un mapa mental ja té una estructura una mica diferent. Però mirem què ha passat. El so s'ha traslladat a la primera diapositiva. Aquí tinc diferents opcions. La primera és allargar l'àudio, perquè soni al llarg de tot el vídeo. Mirem com queda. No està malament, oi? Mireu. Una altra opció que tinc és fer que realment, com era la idea inicial, el so només arribi a la diapositiva del mapa mental. I aquí, què hi posaré? Doncs mireu, puc posar-hi una altra música. Aquesta mateixa. També és molt llarga i per defecte m'ocupa tota la presentació. Puc seleccionar el tros que m'interessi i escurçar-ho perquè només arribi a la meva... Veieu? Mireu com queda ara. Els talls són una mica bruscos, oi? Això es pot arreglar molt fàcilment, ho veureu de seguida. Selecciono la música, trio efectes d'àudio i tinc l'opció de posar-hi una fosa d'obertura i una altra de tancament, de manera que el so s'incrementi a poc fins a arribar al volum de so normal i disminueixi de mica en mica per enllaçar més suaument amb el següent. Aquí faré el mateix. Hola, així. Torno a seleccionar efectes d'àudio i per acabar també. Podem posar qualsevol valor aquí, però jo he triat aquests. Mireu com ara queda molt millor.
Molt bé. Pot ser que amb aquests 5 segons que dura, veieu? 5 segons cadascuna de les diapositives, jo no en tingui prou per explicar tot el que vull explicar sobre el meu mapa mental. Què puc fer? Doncs molt senzill. Canviar la duració de les diapositives. Canvien individualment. Com veieu, el problema és que el so ha canviat de lloc. Veieu? Un moc i llestos. Play. Aquí queda un silenci, però puc allargar aquest so fins al final de la diapositiva o el següent que us volia ensenyar. Molt fàcil. Pot ser que aquí no parli només jo. Potser jo he explicat aquesta part i un company del grup ha explicat aquesta altra i un altre aquesta altra, de manera que necessito ajuntar diverses explicacions dintre de la mateixa diapositiva. Es pot fer molt fàcilment. Mireu, tornem a anar a càrregues. En aquest cas, com que no tinc diversos àudios, afegiré aquest, però en una secció diferent. Aquesta cançó m'agrada perquè té molta variació de sons i posaré aquesta que és bastant diferent de l'altra. Molt bé. I la posaré a continuació. Com que estem fingint que això són explicacions, torno a deixar els efectes d'àudio 0 perquè se senti bé des del principi. Mireu que bé que enllaça. Veieu? Aquesta dura 5 segons, amb la fosa d'obertura i de tancament. Aquí se'm sentiria a mi parlant, explicant la meva part, i aquí el meu company estaria explicant la seva part. Veieu? I aquesta diapositiva continua durant 15 segons, que és el que li hem demanat. Ja només quedaria baixar-ho i penjar-ho a la tasca. Espero que us hagi estat molt útil.